Coes a les portes d'alguns centres de salut, com en aquest de Palma. Una espera larga, la verdad. Coes també a laboratoris privats. Necessit que sigui el més recent possible. I un anar i venir de persones a Son Dureta, tots per motius diferents. He sido contacto con un positivo. He presentado cierta sintomatología, como fiebre. Es que ya no me he encontrado bien y como que mi marido dio positivo. Me he encontrado mal y he preferido venir. Però amb el mateix objectiu, fer-se una prova i sortir de dubtes. Sempre a... que això cobra més si seran positius o no seran positius. Jo necessitaria una PCR per estar segura. I tot això després de les primeres celebracions de Nadal, dels primers dies de festes que per a molts no han estat com sempre. Normal no, perquè la meva parella i la seva filla han donat positius i jo he hagut de menjar que meva tot sol. Un dubte que en el cas de les PCRs no s'aclareix fins que no han passat unes hores. 48 hores. Que no tothom pot esperar i que per això s'estima més pagar els 75 euros que val la prova en un laboratori privat. Com aquesta parella, necessita el resultat per poder atendre el seu forn. Hem estat amb un que ha sortit positiu i volen saber si estem infectats perquè tenim negoci i volem obrir demà. Estic histèrica. Però a les coes de les clíniques privades, la majoria són persones que necessiten un resultat negatiu per viatjar. És el cas, per exemple, d'Ana Mariana, que ha de volar a l'Argentina. Sí, es requisito y bueno, para estar tranquilos también llevamos varios días autoconfinados por las dudas. O la d'aquest britànic que per tornar a casa Evans diu que have a test before we go there. Que s'ha de fer una prova then, abans have another del viatge test when we get i una altra so we have two amb tests, sal al Regne but today, before we travel, we must have a test. Okay.